A Reus existeix una gran diversificació de punts d'intercanvi de xeringues per a aquelles persones que decideixin injectar-se substàncies. A urgències, per exemple, es poden agafar durant la nit i durant el dia, les farmàcies, el punt de servei d'addiccions, el centre de dia, la illeta i les màquines automàtiques permeten intercanviar material higiènic i aconseguir-ne de nou. Aquest sistema no pretén, en cap cas, afavorir el consum de drogues, però sí que aquelles persones que decideixin consumir-ne ho puguin fer amb la màxima seguretat, tenint en compte els riscos que les drogues tenen de per si. A la capital del Baix Camp existeixen dues màquines automàtiques, una recollidora i una expenedora de xeringues. Situades a l'Avinguda Bellicens, properes al tanatori municipal, aquestes màquines ofereixen material estèril a qui ho desitgi. El que es busca és evitar contagis, bàsicament de VIH i d'hepatitis C. I tot i que les xifres de dispensament de xeringues han anat en augment en els darrers anys, el nombre de consumidors ha anat a la baixa. Segons la Generalitat de Catalunya, que només comptabilitza el centre d'activitats La Illeta i el punt d'acompanyament a la injecció, el darrer any es van dispensar una setantena de xeringues. Ara bé, les farmàcies reparteixen cada any milers de xeringues i ARSU, l'associació Reus Homútils, en dispensa unes 16.000 cada exercici, de les quals un 70% són recollides per equips que les busquen en zones concretes. Amb tot aquest dispositiu de xeringues, sense comptar les farmàcies, només amb l'associació ARSU, que és la que s'encarrega del dispositiu mecanitzat de màquines al carrer, podem repartir unes 16.000 xeringues a l'any, de les quals hi ha un retorn aproximat d'un 70%, ja que també les recollim de la via pública un cop a la setmana. Els últims anys s'ha fet un gran esforç perquè hi hagi una gran accessibilitat a les xeringues, ha augmentat el nombre d'intercanvis o de dispensació de material, no perquè hi hagi un major consum, sinó perquè s'entén que és evident que es necessita molta profilaxi, molt material estèril. El treball d'ARSU i dels diversos agents implicats en aquest sistema de repartiment de xeringues higièniques estan donant els seus fruits al llarg dels darrers anys. Des de l'any 2010, les infeccions pel virus del VIH a la ciutat per injecció s'han reduït pràcticament a zero i només es donen casos puntuals. Pel que fa a l'hepatitis C, la Generalitat ha dissenyat un pla de xoc per erradicar-la en els propers 10 anys. Les infeccions per VIH per via parenteral, és a dir, per compartir material d'injecció, gairebé han reduït a zero. I el que és l'hepatitis C, el problema que ens vam trobar és que ja hi havia moltes persones coinfectades d'hepatitis C i VIH, que ja arrossegaven aquesta infecció, i ara com un pla de xoc per intentar que aquesta prevalença no augmenti, sinó mantenir-la a la baixa, inclús ara amb els nous tractaments que hi ha d'hepatitis C, eliminar l'hepatitis C de cara al 2030. Les drogues d'injecció han anat a la baixa en els darrers anys i tot i que hi ha hagut un repunt del consum d'heroïna de 4 punts en el darrer exercici, els experts ho atribueixen a una qüestió puntual i no pas a una onada de consum a la societat. La cocaïna, que ha pujat 3 punts, per exemple, es considera un problema més important. De la mateixa manera que l'alcohol, que tot i que ha baixat, continua sent un dels principals problemes per a moltes persones i famílies.